El gimnàs Sant Pau té garantida de moment l'activitat durant 3 anys i 6 mesos. Aquest és un dels punts que inclou el preacord al qual han arribat, després de mesos de negociacions, la propietat del local amb la cooperativa que gestiona l'equipament esportiu. Que ens ha perdonat una part del deute. També aquest acord ens fa que tinguem que buscar 15.000 euros en un mes, per tant començarà un Verkami d'aquí poc. Aquest diumenge fem la celebració del 75 aniversari, tindrem festa amb activitats esportives, concerts i xerrades aquí a Ronda Sant Pau, que serà el primer moment on ja començarem a intentar aconseguir aquests 15.000 que necessitem. Aquest gimnàs està molt vinculat al Raval. Desenvolupa projectes que permeten l'accés a l'esport a persones sense recursos o en risc d'exclusió social. Una vinculació que s'ha traduït en suport veïnal durant la seva lluita per continuar al barri. Que això s'ha aconseguit sortint al carrer, mobilitzant-se, fent barri, fent ret, anar apoyant en moltes lluites que hi ha i fent pinya amb els veïns. Per tant, les coses, quan es defensen al carrer, si tenen contingut i no tens vergonya de comunicar-ho per aconseguir coses, s'ha de sortir al carrer. Aquest principi d'acord, segons fonts de l'entitat esportiva, s'haurà de ratificar d'aquí a un parell de mesos.